Estem aquí a l'aeroport de, de Rio de Janeiro i farem un vol per anar a veure el Cristo Redentor. Això és el tram 2 del Tour de les Set Meravelles de Bilbao. Vale? Posem en marxa. Estem tot parat. Tot està parat. Vale? Encara posarem en marxa l'Ibao. Vale. Hem de començar, fem la volta pel voltant de l'avió. Això està bé. Combustible no el comprovarem. Ja han tret ja els xocs. L'avió està llest. Tot sembla correcte. Primer, a veure. Marxa en bateria, pap. Ja l'ha posat. Ara, combustible 1. Combustible, les dues bombes de combustible estan posats. La bomba en marxa. Become light. Vale. Engegarem l'avió. Posem el trimat. 1, 3, 4, 5, 6 i 7. Vinga, va. Posem el combustible, això està alt. Una mica de pas. Vinga, i ara... A veure, s'engega... Ha estat una mica engegar. Ara hem de travessar tot l'aeroport per arribar a la pista 10. Vale. Vale. Ara llums. Llums de taxi. Quin problema té aquí? Per això. Estem anant.
travessar la pista 33. La brújula magnètica i la de l'avió. Calem l'altímetre, la pressió atmosfèrica. Girem per aquí. I agafarem un avió d'Emirates. Bueno, doncs,
L'avioneta és molt complicada de volar, eh? Cops posats. Ara tots els llums. L'otímetre està a 96. Vale, això. Vale. Ara. Ara foto. I ala, vinga, a Gorga. Bueno. Pren amunt. Pren amunt. Vale. Flaps avall. No. Flaps amunt també. Hauríem de fer uns 1.500 metres, 1.500 peus.
veure ahí. No tenim res. Estic fora. El sotragatge també els podríem treure. El sotragatge fora. Ara quan ja acabem el mirim. Ara girarem cap a l'oest i ens mantinguem paral·lel a la serralada aquesta. Ah, per això fa tant soroll.
Ara quan arribem aquí hem d'avançar fins a Quema i després girarem direcció sud i intentarem passar per aquí entremig d'aquestes dues muntanyes, arribem fins al mar i girem. Ara virem cap al sud. Intentarem passar entremig d'aquestes dues muntanyes.
I ara anem directe al mar. Ara arribarem fins aquí a la punta aquesta i seguirem per la costa fins a arribar al Cristo Redentor, que deu estar per aquí baix.
Que d'aquella pedra hi ha Copacabana. Ja estan veient. Ara. Ara pugem fins als 3.000.
veure, direcció al sud.
Intentarem tallar per aquí entremig de les dues muntanyes. Abans hem passat per aquí, hem creuat per aquesta punta i hem anat amunt. I ara fem el camí contrari.
Ara hauríem d'anar baixant a poc a poc. Que és... a veure... L'estic veient. L'estic veient. Pa, pa, pa. Hem d'anar girant. Estem baixant a poc a poc. Estem a 1.800 peus i hem de quedar-nos a 1.500.
Estem baixant a poc a poc. Estem als 1500. Ara si anem girant apareixerà la pista 15 de l'aeroport de Rio de Janeiro. Sí, està lliure. Anem a veure si hi ha algú. No hi ha ningú volant per aquí. Hem passat molt a prop d'aquest turonet, I al fons es veuen unes llums que deuen ser les de l'aeroport.
Mira'ls, allà són les pistes. Està lluny, això encara. Uns ataqueig.
Bueno, pues ja estem aquí, hem arribat, hem aparcat. Ara posarem els xocs. Xocs. Bueno. Manteniment, mirem com ha quedat l'avió. Tot verd. Inspeccionem el motor. Tot verd. Això s'està refredant encara, però tot pinta bé. Pues fins aquí, mira. Marcat l'avió, tot està ben posat. Pues mira, fins aquí hem arribat. Espero que us hagi agradat. Vinga, adeu.